El decret aprovat pel govern el 2015 diu que en cas que algun servei d'explotació de la platja estigui obert abans o després de l'horari de servei de salvament, cada concessionari ha de tenir un empleat que pugui atendre els banyistes en cas d'emergència. Una col·laboració que ja es produeix a la pràctica, però que no amaga per a la patronal del sector dificultats de garantir la seguretat i la protecció dels banyistes en platges com Son Bou, amb el tram arenós més extens de Menorca. Hay cosas que no puede hacer un socorrista solo. Se necesita una plantilla y mínimo dos para salir y rescatar, hacer un rescate con corrientes. Y bueno, es más complicado que todo esto. L'Ajuntament de l'Aiora, conscient de la importància de garantir la seguretat dels banyistes, ha ampliat l'horari del servei de salvament de platges. A Son Bou hi ha més d'un concessionari, però tenen horaris diferents. Però és més que res per una persona que doni servis, que pugui donar uns primers auxilis i per atendre un cas de qualque banyista que li pogués tenir qualque inconvenient. La normativa autonòmica marca un termini de 2 anys, fins al 2020, per obligar els concessionaris a disposar entre el seu personal d'un socorrista d'activitats aquàtiques titulat.